Som Energia el que fa és apostar per un nou model energètic que no només es basi en fonts renovables, per tant que sigui 100% renovable, que sigui distribuït, eficient, sinó que també estigui en mans de la ciutadania. És a dir, que els ciutadans puguin decidir com és aquest model, com es gestiona, com produïm aquesta energia i en beneficia què. Aquest és una mica el plantejament de Som Energia, no només buscar un model energètic renovable, tal com l'entenem basat en fonts d'energia renovable, sinó un model democràtic on la gent precisament sigui sobirana de decidir com ha de ser aquest model. Per una banda, Som Energia ha nascut en un context polític, social, econòmic, diríem, incert, turbulent, on la gent busca una nova ètica econòmica, una nova ètica política i de forta mobilització en diferents sectors, en diferents camps, on la gent veu tocada els seus drets que fins ara tenia garantits. Per tant, aquí hi ha molta responsabilitat, diríem, hi ha resposta ciutadana al respecte, perquè hi ha molta mobilització, hi ha molta, diríem, descontent social, però al mateix temps hi ha una sèrie d'obstacles, de barreres que provenen d'una manera de legislar l'energia que precisament va en contra no només d'un món energètic sostenible, diríem, ambientalment, sinó també posa barreres en aquest paper actiu de la gent en transformar el model energètic.